Els ciutadans que ho desitgin ja poden sol·licitar a través del web de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor una cita prèvia per consultes sobre temes relacionats amb els drets del consumidor. A aquest servei online s'hi suma també el reforç de l'atenció telefònica de l'OMIC, que passa a oferir-se 24 hores al dia els 365 dies a l'any, i la possibilitat de consultar expedients de reclamació en temes de consum a través del seu web. L'ampliació de serveis de l'OMIC coincideix amb l'inici de la campanya nadalenca, una època durant la qual augmenta el nombre de reclamacions i consultes ciutadanes. En total, l'OMIC rep 6.700 consultes anuals vinculades a temes de consum. Aquestes aproximadament 7.000 atencions, al voltant del 30%, tenen a veure no només en el sentit estricte amb festes de Nadal, sinó en tot el període Nadal, Reis, o sigui, desembre, gener aproximadament. Per tant, per atendre millor aquest creixement, per adequar millor els nous criteris de foment de consum responsable, és per això que s'han incorporat aquestes millores en l'oficina d'atenció. D'altra banda, l'OMIC també ha estrenat un nou espai de consultes i informació dins el seu web adreçat a les empreses, que els ofereix assessorament específic en la seva relació amb els clients.